Exacte, Ximo, i amb nosaltres està Jaume Serra, per a que ens explique, perquè és el millor, el més indicat per explicar-nos això, què suposa per a vosaltres rebre excedents dels supermercats i sobretot dels restaurants? Molt bona vespre. Des de les empreses ja estan fent-ho, estan donant molt d'aliment. Avui el banc d'aliments més que mai li fa falta aquesta resposta de tot el tema hostaleria, grans superfícies, empreses, perquè la demanda social és molt important i avui més que mai fa falta un compromís entre tots per a que aquest menjar que moltes vegades se tira o que no arriba al puesto perquè per l'excés del mateix se pugui replegar i se puga en uns recipients, especialment per al tema, fer-los arribar a la taula de molta gent que no té ni tan siquiera per a poder menjar. Les més necessitats. I també parlàvem de la plataforma Nària, que és una plataforma que serveix d'enllaç entre els bancs d'aliments i aquests restaurants que van a donar-vos els aliments i els supermercats. Sí, de fet, ja han fet alguns convenis en ells, estem treballant dia fent algunes proves, el tema és així de meravella, però volem fer encara que sigui tot molt més ràpid. De fet, ja ho he dit antes, que en les empreses ja ho han fet i així meravellós, i ara ja les proves que han fet, el tema és una passada, jo diria, perquè és un aliment, diguem, per a consumir en seguida i perquè per a molta gent, per a sopar o per a dinar, per a moltes famílies, en aquesta situació actual es fa molta falta. Moltíssimes gràcies, Jaume. I nosaltres, des de Som de Casa, volem agrair a aquests restaurants i a aquests supermercats que donen els seus excedents als més necessitats.